Bé, amics, aquí estem, sí, tal com hem dit abans, a la Molina, i volem pujar al niu de l'Àliga. Fora pistes hi ha molt poca neu, però les pistes, i gràcies als canons d'aigua, bueno, doncs es pot fer. Hi ha pocs esquiadors i la veritat és que té bona pinta. Ens veiem a dalt, a niu de... Amics, fem una aturada, estem a mig camí del refugi que estaria aquí dalt, i explicar una mica. Podem progressar gràcies a les pells de foca que estan aquí sota. També els esquís de muntanya van aquí amb una equipació que porten aquí darrere, ja ho he explicat alguna vegada. A part de la fixació, porta l'alça per quan venen les pujades poder pujar. Llavors, quan vindrien les baixades, la part de darrere queda fixada i podem baixar. Fixem tota la bota com un esquí normal. I doncs aquest seria bàsicament el secret. No he portat les cotxilles, crec que no fa falta, però es posen unes cotxilles que en cas que patini es posen aquí sota el patí, i ajuden a progressar quan hi ha gel i no pots avançar. Veiem al fons tot el Pirineu. Les pistes estan bastant bé. Aquesta no ha passat la màquina, però sí que els canons funcionen bastant bé i han anat produint neu durant tot el dia. La temperatura és bastant baixa, aquesta nit ha fet bastant fred, m'he quedat a dormir aquí baix. I la veritat és que, bueno, avui és un dia bastant assolellat, tot i que la temperatura és bastant freda. I com esteu veient, estem a sota d'un canó. I el vent porta la neu cap allà, produïda pels canons de neu. I el vent avui en principi era moderat, però veig que no fa gaire vent. A veure, a dalt de tot. Que us vagi molt bé, una abraçada, fins a dalt! May I come step back over? Put my legs around your waist. I guess I'll sit here and wait. You play six string, but you play. You're trying to work. Arribat aquí dalt, com veieu, aquí dalt hi ha molt poca neu, tot i així sempre està ventat, però tot i així sempre és espectacular. Ara cap al refugi, que el tenim just aquí baix. A veure si ens escolta. Amics, ja estem aquí dalt al refugi, niu de l'Àliga. Com veieu, està en obres. L'estan ampliant. Abans era molt més petit, tot això de fusta no hi era i no arribava a telecabina. Per mi era més autèntic, segurament quedarà bé, però clar, ja no serà el mateix, això estarà molt massificat. Però bueno, tot i així té el seu encant. Aquesta és l'entrada principal, a dintre estaria antigament el refugi, i ara aquí doncs suposo que tot això s'omplirà d'esquiadors que arribaran per aquestes pistes. Abans les pistes d'esquí normal arribaven aquí, i fins aquí dalt només arribava l'esquí de muntanya. Que vagi molt bé, molt bon dit. Bueno, doncs com veieu, el refugi, hem dit abans, estava en obres. Llàstima, perquè la llar de foc fent un cafetonet, prenent alguna fresquet. Igualment guapíssim, Can Ruta. Doncs ha sigut tot un plaer poder disfrutar d'aquesta sortida, d'aquesta primera sortida de la temporada d'esquí de muntanya. Us desitjo que us hagi agradat tant com m'ha agradat a mi, tot i que podia haver hagut més neu i podia haver estat obert el refu, però tot i així ha estat molt guai! Can Rutes, fins la propera!